què pots dir? Doncs que hem regalat 20 minuts com al principi del coi, 20 minuts en l'equip surt amb por i bueno, al final doncs encaixem un gol. Jo que sóc ja igual molt retiratiu, però un altre gol que regalem. És un golaç la finalització, però la sortida és increïble. A partir d'aquí l'equip passa 2 o 5 minutets dolents, que és normal quan encaixes un gol, i agafem una mica les piles, tenim 3, 4, 5 ocasions, però no acabem de materialitzar-les. La segona part, un partit disputat, a més tenia en compte que el València era un equip que tractava molt bé la pilota i tindríem els nostres problemes, però fins i tot hem tingut el pal de Xavi, alguna ocasió més, i bueno, ja al final jo crec que amb els canvis doncs, bueno, intentes anar-te cap a dalt i és normal que un equip amb aquesta qualitat et pugui agafar la contra. Home, a veure, dels anteriors partits sí, o sigui, no es canvia el dia d'aquí Olímpic de Xàtiva, jo crec que tothom se'n va anar molt content, tots. Així que hi haurà que l'equip va competir. Estem parlant del coi i d'avui, els primers 20 minuts, que no han competit a l'equip. No traiem enrere, perquè enrere fa 4 dies estàvem parlant que portaven 6 jornades sense perdre i ara portem 6 partits sense guanyar, no? A veure, és com qualsevol ho vulgui veure o ho vulgui dir. Però, bueno, sí que aquests 2 últims partits no és l'equip que volem. Anteriorment, sí, no canviaré el discurs dels partits anteriors. Sí, no, és cert, és cert. Jo crec que una de les coses bones que ha tingut l'equip sempre és que quan han sortit la gent de la banqueta han aportat o han pujat al nivell o han mantingut el nivell quan s'havia baixat. Avui, doncs, bueno, no ha hagut aquest, bueno, Grassa no ha tingut gaires minuts, però sí que Canario i Sergio Cortés no han estat Bueno, Canario no ha aparegut, és un home que necessita pilota, no l'ha tingut, i Sergio, doncs, bueno, no ha acabat de marxar mai del seu parell i crear les superioritats numèriques que busquen. Bueno, una setmana per treballar, per pensar molt i per intentar fer-los veure que el camí és un altre. Doncs bueno, continuar treballant, preparar, el pròxim. Jo crec que tenim que anar a Oriola, com van anar a Reus, com van anar a Llagostera, partits en els que l'equip es jugava treure el cap d'allà a baix, a veure com queden els resultats d'aquesta setmana, però bueno, necessitem puntuar i Oriola té que ser un partit en el que un altre equip de la nostra lliga i no ens podem permetre el luxe de perdre. Sí, no, està claríssim que necessitem puntuar, que necessitem treure punts. Hem passat aquestes situacions, tenim experiències i positives, esperem que continuïn així.